nothing, no one to care. That's why I seem to have more than my share. I've got that man crazy for me. He's funny that way. Aquest diumenge, 17 de desembre, a punt de 2:15 del vespre, i per cloure la temporada de tardor al Convent de les Arts d'Alcover, arriba el jazz més autèntic d'Andrea Motis a la veu i a la trompeta, acompanyada per Joan Chamorro al contrabaix i Josep Travé a la guitarra. I avui tenim el plaer de saludar la trompetista, cantant i compositora Andrea Motis. Andrea, bon dia. Hola, molt bon dia. Què tal, com estem? Doncs molt bé, encantada de venir aquí al Alcover. Andrea, després d'editar 6 treballs aclamats per la crítica, al costat, doncs, com bé dèiem, de Joan Chamorro, fas el teu debut en solitari sota el segell Impulse Records amb l'àlbum Emotional Dance. Què ens acosta aquest àlbum? Doncs mira, la veritat és que és una continuació dels que he fet anteriorment, perquè tot i que el títol sigui en solitari, realment és el mateix grup que hem estat girant des de fa ara 8 anys. El disc també compta amb Joan Chamorro, amb Esteve Pi a la bateria, amb Josep Travé a la guitarra i amb Ignasi Terraz al piano, igual que els discos anteriors que tinc. I la cosa, jo crec, més significativa que té diferencial aquest àlbum és que té 3 composicions originals, meves i una de l'Ignasi Terraz, que és la que dona nom a l'àlbum, que és Emotional Dance, i també que té cançons en català per primera vegada. Té una cançó del Perico Sambeat, el gran saxofonista valencià, que aquesta cançó es diu Matilda. També té una dels Amics de les Arts, que es diu Louisiana o els Camps de Cotó, i també té en català el clàssic de les Havaneres, La Gavina, que l'hem reversionada al jazz. Bé, que també ens agrada, no?, poder tenir cançons, imagino, doncs, amb la nostra llengua, i tu personalment, doncs, imagino que també, no?, per això ho heu fet, no? Sí, em fa molta il·lusió això, sí, i crec que, de fet, una cosa que em van demanar expressament els mateixos de la discogràfica, que són americans i que no parlen català, però els hi va agradar molt la sonoritat de les cançons i li va agradar com alguna cosa personal que feia amb aquest idioma, i bueno, van creure que tenia sentit que cantés en el meu idioma, perquè és un tret diferencial, que hi ha moltes cantants de tot el món que canten en anglès, però en canvi és una cosa que la gent valora dels artistes, que tinguin, encara que no entenguin la llengua, que puguin veure, no?, com sona i com s'expressa. Andrea, ja ens ho comentaves al principi, doncs, força anys treballant al costat de Joan Chamorro. Com és aquesta relació? Doncs la veritat és que, per sort, sempre ha sigut bona. Des dels 10 anys que vaig començar a fer combo a l'Escola de Música de Sant Andreu i vaig conèixer el Joan i em va començar a fer classes, i per sort ens hem, diguéssim, relacionat molt, perquè des dels 14 anys ja he començat a treballar amb alguns dels grups que ha fet, i així fins ara hem continuat fent concerts i gravant CDs, i sempre hem tingut una relació molt propera amb la que hem hagut de prendre decisions molt importants, i sempre consensuant-ho amb gent del nostre entorn, amb el grup, amb els meus pares. I bueno, per sort, cadascú tindrà les seves diferències, però per sort sempre ens hem ajudat molt, hem comptat molt amb el suport mutu, i bueno, jo crec que és un gran amic i que tenim un vincle molt estret, i que realment ens hem ajudat molt mútuament a treballar i a poder fer projectes molt bonics. Per tant, sempre heu anat de la mà. Ens comentaves que des dels 10 anys, Déu-n'hi-do, no? En tens 22 sí, ara? Sí, ara tinc 22, exacte. 22 anys, 7 treballs i una gran maduresa musical. A partir d'ara, quins són els reptes de futur d'Andrea Motis? Imagino, doncs, que actualment centrar-te en aquest nou àlbum, en aquest nou projecte, i a partir d'aquí? Sí, de fet, aquest àlbum ja el portem gravant, o sigui, ja portem girant des de fa més d'un any, i ja estem una mica també direccionats cap a plantejar el proper. O sigui que no faltarà molt, perquè comencem a presentar a veure quin serà el projecte del proper disc, que gravarem amb Impuls, també. I després altres projectes nous que estic fent són espectacles, diguéssim, a part dels concerts que fem regularment amb el meu grup, també estic presentant nous espectacles que els he fet de manera puntual i que pot ser que repeteixin, però vaja, són coses molt més exclusives, per dir-ho així. Per exemple, vam començar fent el Grec aquest estiu, al Teatre Grec, que va ser un projecte que es deia Nit d'Estiu i Festa, i que vam comptar amb la col·laboració de 2 grans ballarines de clàssic contemporani, de tots els estils, perquè són molt bones i molt jovenetes, que es diuen Júlia i Martín Miró. Van venir a ballar amb nosaltres. També vam comptar amb altres músics, com el Pedro Campos, com amb coros, vam fer un projecte bastant gros, i hi havia música funk, música de cançons, en català, castellà, anglès, i després hi havia també música de jazz. Al principi estava dividit en 3 parts,
I ara el següent projecte que he presentat el dia 1 d'aquest mes al Palau de la Música va ser un projecte que es deia Brasil, i vam comptar amb músics brasilenys, vam comptar també amb altres col·laboracions, amics de la Sant Andreu Jazz Band, amics de fora, i bueno, va ser també tot un projecte que girava entorn a la música brasilenya, diguéssim, tradicional, i també música contemporània inspirada en la música brasilenya, de compositors actuals. Hi havia composicions de Joan Marçal de trompeta, de l'Ignasi Terraza al piano, i bueno, del Tom Harrell, que és un dels meus ídols de la trompeta. Andrea Motis, per tant, li agraden els reptes, no? Sí, realment estic molt posada en fer aquestes coses que no les he fet mai abans, però és una cosa que em fa molta il·lusió actualment, de presentar concerts regulars amb un canvi de repertori regular, però també vull dir que tenim ja una inèrcia, no?, d'anar tocant els temes que ens agraden, i com una mica més lliure, més improvisat, amb més flexibilitat, no?, amb el grup normal, i també m'agrada plantejar aquests, diguéssim, ja grans espectacles, saps, i grans espais, que això està fora, diguéssim, de la normalitat entre els grups de jazz. Per aquelles persones que, tot i que sigui difícil, no coneguin quina és la teva trajectòria, o potser no hagin tingut l'oportunitat a hores d'ara de poder-te seguir, d'on et ve l'afició per la música? Doncs, bueno, suposo que és un cas curiós, perquè no hi ha molt d'accés al jazz per la gent jove normalment, no?, en l'actualitat. Jo crec que al meu pare sempre li ha agradat molt la música i ens ha posat sempre bona música a la meva germana i a mi. La meva mare també tenen aficions de música cubana, també els agrada el jazz, els agrada diferents estils, però vaja, sobretot ens ha posat des de petites a Charles Mingus, a Joe Pass, a Johnny Hartman i a Sonny Rollins, sí, discos de grans compositors i de grans músics de jazz. I bueno, a partir d'aquí jo crec que ja teníem un cert bagatge des de petites, però era bastant poc, perquè tampoc era la nostra passió quan érem petites. Però en canvi, quan vam començar a fer classes de música i a l'escola, va ser quan vaig començar a fer classes amb el Joan Chamorro, i ell sí que em va passar molts discos de gent que tocava jazz molt antic, molt clàssic, Dixieland, que en diem, no?, que des de Sidney Bechet, Louis Armstrong, Bobby Hackett i artistes, bueno, així, no?, i d'aquest estil. I aquí vaig començar a apassionar-me per aquesta música, a escoltar-la molts dies, a transcriure melodies i a tocar-ho, i a l'hora que vaig tocar va començar a agradar-me encara més, no? I a partir d'aquí he fet un recorregut en el món del jazz, no?, que cada vegada he anat avançant amb el temps, i descobrint el bebop, descobrint el hard bop, i diguéssim, avançant en la història, i avui dia escolto ja coses més contemporànies, però vaja, que així, jo crec que començant amb els orígens va molt bé per entendre i per aficionar-te a aquesta música. I ens ho comentaves fa uns instants, com ho podem fer per arribar a la gent més jove, no? Un estil musical com és el jazz, a vegades potser poc arrelat a aquestes franges d'edat, no? Sí, home, jo recomano molt anar a veure música en viu, perquè és una manera molt efectiva de que t'agradi la música, sempre. Després, també, no sé, suposo que posant això, jo crec que avui, si t'agrada el jazz i vols escoltar aquest tipus de música perquè t'apassiona, avui has de buscar pel teu compte, perquè no hi ha gaires emissores de ràdio que posin regularment. Jo crec que el seu és buscar un artista que t'agradi, buscar els discos, buscar-ho a sigui YouTube, Spotify, jo què sé, les plataformes que tenim avui dia, i sobretot posant discos i descobrir quina història té, amb qui ha gravat, com un et porti a l'altre, quines col·laboracions han fet, artistes relacionats, vull dir, i d'aquesta manera et posen en aquest món. Andrea, ja per acabar, què n'esperes del concert d'Alcover? Doncs jo crec que podreu trobar bastanta variació, perquè farem des de swing, farem bossa nova, farem algun tema funk, segur. En algun moment segurament escoltareu les veus del Joan Chamorro i del Josep també fent alguns coros que estem fent. Després el Joan també tocarà saxo i contrabaix, vull dir que tot i ser trio serà bastant eclèctic de repertori i d'instrumentació. Bé, doncs, Andrea Mota, és un plaer tenir-te a les zones del Cover Ràdio. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a tu. Esperem que vagi molt bé el concert de diumenge, que gaudiu moltíssim vosaltres des de dalt de l'escenari i a totes les persones que ens acostarem fins al Convent de les Arts. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Una abraçada. Andy, darling, let him go to some better girl. But why should I leave him? Why should I go? He'd be unhappy with our
Recordem que aquest passat dimecres, dins l'Escola de l'Espectador, la Casa de Cultura Ca Cosma va acollir la xerrada Sant Andreu Jazz Band, el jazz i els més joves, dedicada a explicar la metodologia de Joan Chamorro i les raons i els aspectes filosòfics de la seva manera de treballar. Les entrades per al concert d'Andrea Motis d'aquest proper diumenge 17 de desembre, recordin, a 7:15 del vespre, es poden adquirir per 18 euros i 15 euros si es disposa del carnet del Convent de les Arts. Com es pot fer? Doncs a la Casa de Cultura Ca Cosma, a la pàgina web www.conventarts.cat o el mateix dia a taquilla des d'una hora abans d'inici de l'espectacle. Though he loves to work and slave for me every day, he'd be so much better off if I went away. Alcover Ràdio, la teva ràdio municipal. Why should I go? He'd be unhappy without me, I know. I've got that man mad about me. He's funny that way. Alcover Ràdio, la teva ràdio municipal.